Hola a tots i totes, avui anem a fer l'activitat de retoc fotogràfic 2, amb la qual aprendrem unes noves accions que podem fer sobre les nostres fotografies. En aquesta fotografia el que anem a fer és corregir algunes imperfeccions. Si us fixeu, quan ens fan fotos, a vegades o tenim petits granets o ens queden petites imperfeccions a la pell. Això es pot arreglar. Com ho farem? Utilitzarem aquesta eina d'aquí, l'eina cicatriza, precisament. Com treballa aquesta eina? És molt simple. Cliquem en aquesta eina i un cop la tinguem clicada veureu que porta aquest símbol i una rodoneta a la punta del nostre ratolí. Per poder cicatritzar hem d'escollir una zona de la fotografia que utilitzarem de model. Fixeu-vos que ara, com ara, ens posa una senyal de prohibit que no ens ho deixa fer. El que anem a fer és, apretant el botó control, escollirem una zona amb la qual treballarem i a partir d'ara anem a eliminar les petites imperfeccions que tenim en aquesta zona d'influència. Si anem a canviar de zona d'influència, el que farem és tornarem a apretar el botó control, tornarem a agafar la mostra i seguirem arreglant les petites imperfeccions que tenim en aquesta zona. D'aquesta manera veureu que anirem arreglant la nostra fotografia. Vigileu que tingueu sempre una zona adequada per anar arreglant el que voleu que millori. Finalment anirem en aquesta zona, també escollirem aquí i netejarem una miqueta això d'aquí i també la zona d'aquí. I d'aquí. Encara podem arreglar una cosa més i veureu, comparant les dues fotografies, que les hem netejat i les hem arreglat. Molt bé, doncs això és el que heu de fer amb aquesta nova activitat.